Hola a tothom, tornem a estar aquí amb vosaltres per explicar-vos les activitats gratuïtes que teniu aquest mes de novembre per practicar llengües. Comencem primer amb dues activitats per practicar anglès. El dia 6 de novembre, demà, teniu l'oportunitat d'assistir a una classe de la professora Clàudia Issa, que participa al programa Study Abroad, amb una assignatura de comunicació intercultural i compartir la vostra visió de Barcelona i altres temes d'interculturalitat en anglès per poder practicar amb aquesta llengua. A més, el dia 15 tornem a tenir una trobada, en aquest cas d'intercanvi lingüístic, anglès-espanyol, amb estudiants del programa Study Abroad que estan a Barcelona. Llavors, si voleu informació, la podreu trobar en aquest blog, que és blogs.uab.cat/intercanvis Study Abroad, tot junt. El dia 15 és l'activitat, els estudiants del Servei de Llengües també rebreu un correu electrònic on us posarem l'enllaç per poder participar-hi. Què més? Us recordem, a més, que teniu el programa Tàndem, que cada dimecres les companyes de dinamització comunitària organitzen una trobada a la primera planta del bar de la plaça Cívica a partir de les 3, on us podeu trobar amb altres persones com vosaltres que volen practicar llengües en grup. I podeu anar sense inscripció i de manera gratuïta, com dèiem. Aquest mes us volem presentar un nou recurs que, bé, de fet, no és nou del tot, però sí que us presentem noves versions lingüístiques. Es tracta de la guia de suport a l'intercanvi lingüístic, que fins ara la teníem en català, en castellà i en anglès, i ara també la podreu trobar en francès i en occità. Per tant, si participeu en una activitat d'intercanvi lingüístic, un tàndem pel vostre compte, o encara que sigui en grup, us recomanem que consulteu aquest material perquè teniu una part de consells útils a l'hora de fer un intercanvi per poder millorar l'aprenentatge durant aquesta activitat i, a més, tota una bateria de preguntes per poder xerrar i per poder tenir conversa amb la vostra parella o amb el grup amb qui estigueu practicant. Això us recordo que les noves versions són de francès i d'occità, a banda del català, el castellà i l'anglès. Per últim, aquest mes us volia parlar d'una activitat especial, que és la Festa Major de l'Autònoma, que com cada any al Servei de Llengües hi participem. Aquest any, sota el lema UAB Refugi l'Autònoma acull, hem preparat una activitat presencial. El dia 8 estarem a la plaça Cívica amb una paradeta, i a més una activitat que podeu fer a través del nostre Instagram, que si no el coneixeu us animo a seguir-lo. Es tracta de que puguem enviar missatges positius, plens d'energia, cap a les persones refugiades que per la seva condició de refugiats i refugiades han hagut de deixar les seves cases, els seus països, la seva vida quotidiana. I volem fer-ho en qualsevol llengua, la llengua que vulgueu. Missatges de força, plens d'energia i sobretot missatges positius. Si ho feu, si voleu participar amb nosaltres en aquesta activitat, ho podeu fer a través de la xarxa i podreu participar en un sorteig, que sortegem un total de 10 accessos a l'aplicació Learn English with TED-Talks, que és de National Geographic i que us servirà per practicar i aprendre anglès pel vostre compte. Les instruccions o per saber com podeu participar al blog del Servei de Llengües. Us recordo l'adreça, que és blogs.uab.cat/llengües, sense la dièresi, llengües. I res més, això és tot aquest mes i ja ho sabeu, ens trobem a la xarxa. Adeu!